El 2023 ha estat un any per refermar l'aposta de la xarxa de diagnòstic biomèdic i per la imatge, DIBI, per una gestió eficaç i de referència. El seu model d'integració dels serveis diagnòstics ha beneficiat el procés de diagnòstic i ha impulsat una medicina cada cop més personalitzada. La xarxa està present a tot el territori amb una vintena de nodes conformats per 13 laboratoris, 3 serveis d'anatomia patològica i 4 serveis de diagnòstic per la imatge i medicina nuclear. Anàlisis clíniques. Les determinacions d'aquest servei han augmentat en un 4% respecte a l'any anterior, amb un total de 16.637.255 determinacions. L'hemograma ha estat la prova amb més determinacions, seguida de la creatinina en sèrum i la filtració glomerular. El Servei d'Anàlisis Clíniques de la xarxa DIBI ha donat suport en el diagnòstic d'1.510.837 pacients. El Servei d'Anàlisis Clíniques de la xarxa DIBI incorpora als seus centres les darreres tecnologies en producció útils per donar una resposta òptima i ajustada a les necessitats. Anatomia patològica. Enguany, la dificultat de les proves que ha realitzat el Servei d'Anatomia Patològica ha augmentat i el nombre de determinacions es mantenen similars a l'any anterior. El Servei d'Anatomia Patològica obre les portes a millorar el diagnòstic de les malalties, a personalitzar els tractaments i a impulsar la medicina preventiva. Mitjançant l'estudi detallat de teixits i mostres biològiques, s'identifiquen les causes, la patogènesi i es realitza el pronòstic de les malalties. Diagnòstic per la imatge i medicina nuclear. Des de radiologia s'han dut a terme 240.625 exploracions totals, un 5% més respecte a l'any anterior. El Servei de Diagnòstic per la Imatge i Medicina Nuclear proporciona una cobertura innovadora utilitzant eines d'avantguarda amb l'objectiu d'obtenir diagnòstics precisos i assegurant una atenció integral a pacients amb diferents malalties. Docència i coneixement. La xarxa DIBI està compromesa amb l'excel·lència dels seus professionals. Per aquest motiu, promou activament la seva implicació en investigació i ensenyament, així com l'assistència a congressos i la seva implicació en societats científiques nacionals i internacionals de salut, entre altres activitats. Aquest any, per primer cop, la memòria científica incorpora dades integrades dels 3 serveis. Àrea d'organització i gestió. Des de les àrees d'organització i gestió es treballa activament per donar suport transversal i multidisciplinari als serveis assistencials de la xarxa. El Departament de Gestió de Persones ha implementat diversos canvis organitzatius i ha optimitzat les plataformes de suport a la gestió per enfortir diferents àrees de la xarxa. Paral·lelament, ha mantingut el seu compromís amb el benestar del seu equip, promovent un entorn laboral saludable i motivador. La mitjana anual de professionals a jornada completa ha estat de 570. L'absentisme de la xarxa és notablement inferior a l'absentisme del sector. Els professionals de la xarxa tenen una edat mitjana que no supera la quarantena d'edat. Les categories professionals més representades són de personal tècnic especialista, personal facultatiu i personal administratiu. El servei que més creix en nombre de professionals és el de diagnòstic per la imatge i medicina nuclear. Amb el suport del Departament de Gestió de Persones i de la mà del Comitè de Responsabilitat Social Corporativa de DIBI s'han impulsat diferents accions com la promoció de la igualtat de gènere i el col·lectiu LGTBIQ+, l'esport i la sostenibilitat. El Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions garanteix la continuïtat del servei de manera ininterrompuda, així com treballa en el desenvolupament propi d'un programari diagnòstic. El Departament de Qualitat desplega l'activitat en 3 línies principals: gestió de la qualitat, base de dades i gestió de projectes operatius. El seu equip s'encarrega de donar suport als laboratoris de la xarxa en matèria de certificació ISO, gestió de la base de dades del catàleg de laboratori,
i coordinació de la implementació de nous equips i canvis d'infraestructures per assegurar el compliment dels requisits i de terminis dels projectes. Durant el 2023, el Departament de Control de Gestió ha abordat de manera integral el procés de gestió de dades. Podeu seguir tota l'actualitat de la xarxa d'IBI a través dels seus perfils a LinkedIn, X, YouTube i també a través de la pàgina web www.divi.cat.